Hola, bona tarda, som l'Uriel, l'Amin i jo, en Quim, i avui farem una entrevista de Projecte Perfils que entrevistarem a l'Antonio. Vale, on vas néixer? Mira, vaig néixer en un poble que es diu Tardón Jimeno, de la província de Jaén, d'Andalusia. I Vale. vaig vindre aquí quan tenia 9 anys. Jo vaig néixer en un cortijo, el que és aquí una casa de pagès, érem 6 germans, i allà doncs donava just per menjar. Però quan vam marxar del cortijo, vam anar al poble, jo tenia 7 anys, allà vaig començar a anar a l'escola, i bueno, allà el meu pare treballava per temporades, perquè allò era de sector primari, allà d'indústria no hi havia gens ni mica. Aleshores, com era per temporada, doncs no donava per viure tot l'any. I vam decidir, doncs, com teníem coneguts aquí a Catalunya, doncs vindre aquí a Catalunya, exactament aquí a Vic, i bueno, el meu pare va buscar feina, com van estar una mica col·locats, es va quedar nosaltres, vam vindre la meva germana gran, i vam anar a viure aquí, davant de les piscines municipals de Vic, allà al cantó de Torres Bages, del camp de futbol. Vam viure una temporada fins que vam llogar un pis que es feia de nou al carrer Nou, que vam anar per cert a l'hivern i feia un fred impressionant a dintre el pis, era com una nevera, i bueno, vam estar una temporada, després vam anar cap a les Hermanites, que hi ha un lloc on hi havia més gent, així com nosaltres, diguem, de nouvinguts, d'allà d'Andalusia, i bueno, vam estar fins a 13 anys. Als 13 anys doncs, el meu pare va considerar que ja es podia tornar a guanyar la vida bé, i la meva germana gran ja es va quedar aquí, perquè ja estava casada, i bueno, vam anar cap allà, vam estar 4 anys, i al cap de 4 anys va trobar el mateix. Allà el meu pare no es guanyava la vida prou i van decidir tornar a Catalunya, que aquí era... O sigui que jo en 14 anys vaig anar cap allà, 3 anys i pico, i vam tornar ja amb 17 anys cap aquí. Aleshores jo vindré aquí a treballar. Mentrestant, perdó, que m'ha passat, vam emigrar a França, o sigui, per omplir aquests buits de feina que hi havia, marxàvem per temporada a França, marxàvem cap allà a la primavera, anàvem a agafar a recollir maduixes, doncs pebrots, albergínies, tot el que hi havia d'hortalisses, la fruita també, la cirera, la poma, el préssec i tot això. Quan s'acabava fèiem la brema i ens tornàvem cap aquí, que era el temps que començava la recol·lecció de les olives, d'allà, i quan passava doncs, la recol·lecció, que era cap al cantó de la primavera, tornàvem a migrar a França. Això vam fer-ho 2 cops. I veient que això no sortia bé, llavors vam tornar a venir cap a Catalunya i ens vam situar aquí a Catalunya. Però l'arribada meva a Vic va ser 2 dies de viatge, amb un tren d'aquella època, amb gasoil molt lent. El primer viatge vam fer de Jaén, del poble a Jaén, era un tren cara de carbó, tren d'aquells que anaven en carbó, que si fèiem un viatge gaire llarg, saps, el nas t'omplia de carbó, sonaves una mica els mocs i les boties negres. I bueno, vam agafar aquest tren, vam estar viatjant, i vaig arribar a Vic un vespre, bastant fred, cap al mes de setembre, i vaig trobar una sensació rara. Vaig sortir del tren calentot com estava, venint de l'estació fins allà a l'estadi, i amb aquells llums que hi havia abans, mig morts, que no hi havia res, el fred que feia, i el tema de l'idioma també. Vaig trobar la gent parlava pel carrer en català i vaig trobar una mica, saps? Una mica de doncs. Bueno, ja quan vaig començar ja a córrer per aquí, vaig començar a fer amics, i esclar, l'idioma era una barrera. Vaig entendre que si no aprendia bé l'idioma, doncs que no em podia integrar. I ja vam començar a col·legi, allà a col·legi ja parlava barrejat, perquè tampoc es podia gaire parlar català en aquell temps, i menys amb un professor que teníem, que era d'aquí de Guadalajara, que era militar, saps? I bueno, aquesta manera es vam integrar, i jo ja vam marxar un altre cop al poble, que tenia a la vora 14 anys, vaig tornar en 17, i ja vaig tornar a treballar aquí. Ja vaig començar a treballar de fuster, però jo el que m'agradava molt era doncs, la vida de viatjar. El fet d'haver viatjat de França i haver viatjat amb camions i tot això, i me'n vaig anar cap al món del transport. Aleshores vaig començar ja amb camions, cada dia més grossos, fins que vaig acabar fent transport especial. Aquells camions tan grossos que porten tantes rodes, doncs això és el que vaig fer fins a l'hora que em vaig jubilar. Vull dir, perquè tota la meva vida al col·legi, amb companys de catalans, de castellans, hi havia d'extremenys de tot arreu. Vull dir, vam fer un grup bastant maco, saps? Sí. Com et vas sentir quan tenies 9 anys? Doncs l'emigrar de casa teva, esclar, tu penses que allà tens del món que coneixes, el món aquell on tens els amics, la teva cultura, perquè encara que sigui Espanya, això, bueno, entre cometes, però hi havia molta diferència. A nivell cultural era molt diferent d'aquí.
les meves amistats, vaig haver de fer més nou, i era un canvi bastant sobtat va ser. Vull dir, no va ser una cosa, una transició, sinó va ser deixar allò, deixar la meva vida allà i començar una altra vida, diguem, nova aquí. Sempre amb la meva família, però ja dic una cosa, costums noves i coses noves, cosa que em va agradar molt també, perquè era un canvi, però sempre estava... El període d'adaptació sempre és una mica llarg, però al final arribes al moment que estimes més el país aquest que t'acull, no estimar, sinó simplement t'estimes aquest tant com aquell, saps? Perquè pots valorar, pots comparar el que tens i el que tens aquí. Jo puc anar de vacances allà, però i m'encanta, sempre que puc marxo, però quan torno a entrar dic que aquí pels plàtans de l'Aleta, els plàtans són els arbres que hi ha a l'entrada, dic, ara estic a casa meu. M'entens? Vull dir que és... Sí. Hi ha un dit que diu que l'oveja no és de donde nace, sinó donde pase. No és d'on neix l'ovella, sinó del puesto que es pot guanyar la vida, que pot menjar. I això és el que tenim nosaltres aquí. Trobes a faltar els amics d'allà? En tinc bastants amics que quan vaig per allà els busco. I tenim bons records, perquè, bueno, imagina't, 9 anys, no tens cap responsabilitat. La teva, doncs, és viure la vida doncs, a tope, com a nen, anar a jugar i ja està, m'entens? Sí. I quan vaig allà els trobo, gent que havíem anat a col·legi, perquè vaig anar un període molt curt de col·legi, vaig vindre al Cortijo amb 7 anys i vaig estar al col·le fins a 9. I cada cop que marxàvem a la recollida de l'oliva, que anàvem a los Cortijos, no anàvem a passes del poble. O sigui, anàvem a una casa de pagès, estàvem allà 3 mesos, el que és la temporada, depèn de la collita que hi havia. Doncs en aquest temps jo anava a col·legi. Llavors què havia de fer? Recuperar per posar-me a nivell dels altres. Llavors havia d'apretar per estudiar, que quasi bé no ho aconseguia mai, però bueno, a tranques i barranca la vaig poder anar fent. I quan anava a França el mateix. Vull dir que anàvem a França i a França jo no anava a col·legi, jo ajudava els meus pares. Oficialment no podies treballar, però com era replegar mongetes o pebrots i tot això, doncs qualsevol ho fa. I allà s'anava per producció, no hi havia un salari, que deia, tu guanyes tants diners cada dia, no, era un salari, un tant per cent de lo que tu collies, saps? I quan més aportessis, doncs més calés guanyaven, treballàvem de dilluns a diumenge, vull dir, de festa cap, per poder arreplegar tots els calés que poguessin cap aquí, perquè quan no hi havia feina que es poguessin mantenir. Això va ser la conclusió, que al final va arribar el meu pare que va dir que això no podia ser i que havien d'anar a un puesto que tinguéssim una feina fixa. Llavors vam vindre a un puesto que aquí a Catalunya doncs, que sabíem que hi havia feina. Aquí hi havia el sector de la pell, hi havia el sector de textil, doncs ja el tema de la construcció hi havia molt perquè ja a Catalunya ja creixia molt i s'edificava molt, i vull dir que tothom tenia feina. I per això es venien cap aquí, perquè ja del sector primari el que estava fix en un puesto sí, però el que estava esporàdicament també en controlat que no podia viure. No tenia una seguretat, perquè si plovies aquell dia no anaves al camp i no cobraves. Imagina't, abans que plovia més que ara, venia un llevant que passava 2 setmanes plovent i el meu pare es quedava a casa i no cobrava, però nosaltres havíem de menjar igualment. En canvi a Catalunya no, aquí venia i treballaves cada dia. I això va ser el que al final va decidir per vindre aquí a Catalunya i ja establir-se per sempre aquí ja, i ja no tornar a marxar. Com van tractar els teus pares quan vau emigrar? Bé, com a treballadors, esclar, era una manobra, era necessària. Els meus pares eren persones molt honrades, molt treballadores, llavors van encaixar perfectament. Ells no parlaven català, però ho entenien. Aleshores, amb ells li parlaven en català i contestaven en castellà. Vull dir que van tenir una conversa amb una persona d'aquí i si no tenia una cosa li tornaven a demanar un altre cop i si s'entenia. Un parlava un idioma, l'altre, però sempre feien cadascú el seu idioma. Mai van tenir cap problema. Quan vas arribar aquí, a tu et van tractar bé, et vas sentir diferent, com et vas sentir? Sí, perquè jo era un nano molt arriat, és un nano que mai he tingut por i això, doncs, al ser tan obert, els companys m'han acceptat perfectament, a més que estaven totalment, tots els dies estàvem integrats totalment. Vull dir que quan jugaves en un català parlaves en català, quan jugaves en un castellà parlaves en castellà, vull dir que no hi havia diferències. I fèiem equips de futbol, vam jugar a futbol i tot això, mai cap problema. Sempre hi havia el clàssic que deia oi, d'aquest xarnego, no? Però sempre, vull dir, eren coses que era una minoria, A la llarga se'ls ha perdut. Ara això no hi és. Vull dir que, esclar, abans no hi havia immigració estrangera, no n'hi havia pas aquí. Eren nosaltres, andalusos, extremenys, doncs de tota part d'Espanya, on no hi havia del sector primari, perquè no hi havia indústries, venien cap al cantó, cap al País Basc, cap a Catalunya, que era el cantó on hi havia indústries, on hi havia treball.
Clar, això generava diners perquè la gent pogués comprar una casa, s'edificava, bueno, i era una cosa que anava una roda que cada dia era més grossa. En canvi, allà, doncs, allà hi havia el de sempre, no volíem prosperar. Els rics tenien la terra, eren terratenientes, vivien de la terra, amb això tenien prou, i no havien pas de ficar indústria, ni fet era un sector d'Espanya doncs, que fins fa poc ha viscut així. Ara ja van anar arribant indústries i tot això perquè s'han donat compte que així no es pot progressar un país. I van ficant indústries noves i coses noves i ara ja la gent no emigra tant. Per què? Perquè ja hi ha feina allà, doncs, al sector secundari, i al terciari hi ha feina perquè la gent pugui guanyar-se la vida i no viure del sector primari. Quan ets un nen, marxes i t'adaptes de seguida, però quan ets una persona gran sempre tenen el que diuen els vellers, la morrinya de la terra. Vull dir, esclar, no és el mateix emigrar petit, a 9 anys, per exemple, que haver d'emigrar ja amb 20 anys o inclús quan estàs casat jove, haver de marxar de la teva terra. Perquè contra més temps passes a la teva terra, més aterrades a ella. I més et costa de canviar, d'adaptar-te al lloc nou que vas. Però en definitiva al final t'has d'adaptar perquè és allà on t'hi guanyes la vida, on tens una seguretat, saps? I tens un futur per tu i per tots els fills, per tots els descendents. És així. Ara mateix et sents català? Plenament català. Encara tinc records de la infància, però són records d'aquella època. Però jo visc a Catalunya, els meus fills han nascut a Catalunya, ara tinc un net preciós aquí a Catalunya i jo em sento plenament català. Si has de defensar alguna cosa, has de defensar la terra meva i la dels meus fills que vivim aquí. Vull dir que no, per això deixo d'estimar aquella terra que vaig néixer. Però jo, Catalunya, està abans que tot. Pensa que de vegades quan estàs aquí, en certa manera vols estar allà també, però quan vas allà estàs 10 dies te'n vols tornar a venir cap aquí, perquè saps que la teva terra és aquesta. Vull dir, t'agrada anar, però de seguida jo viure allà no m'ho plantejo mai ni m'ho plantejo perquè sé que no m'adaptaria allà un altre cop. Soc d'aquí i la manera de pensar ja és més com la gent d'aquí que amb la gent d'allà. Això ho tinc claríssim. En algun moment has tingut la idea de marxar a un altre lloc? De Catalunya? No. Si marxés d'aquí aniria cap a la Garrotxa a viure, perquè és un país que m'encanta, la Garrotxa, és preciós, saps? És la petita Suïssa que diuen, perquè en realitat seria el cantó que marxaria de Vic. A mi m'encanta. Encara que he treballat molts anys fora, perquè jo amb la meva feina sempre estava de viatge, a vegades passava 2 setmanes per ahir viatjant, però jo m'encanta Vic. Jo sempre he parlat de Vic, em vius? Hòstia, soc de Vic, un país preciós, saps? Perquè jo Vic me l'estimo moltíssim. M'ha encantat la gent amb els temes de la boira. És que ja fa el temps, la boira és una part de l'encant de Vic, del clima de Vic, i vull dir que Vic m'encanta. Ja dic, l'únic lloc que poder marxaria d'aquí si fos és una mica més cap a la Garrotxa, més cap al nord-oest, que no pas marxar fora de Catalunya, no tinc de llocs. I Andalusia tampoc. Allà de vacances molt bé, però un cop he passat uns dies de vacances, tinc un germà que viu allà, per cert, que es va casar allà, i encara viu allà, i de vegades anem, passem uns dies amb ell, però quan jo porto 10 dies per allà, ja em vull venir cap aquí. Ja. I ell com se sent d'estar allà? Vol venir cap aquí o...? El meu germà? Sí. El meu germà va vindre quan vindre el primer cop, ell té 8 anys més que jo, en té, però ell a la segona vegada ja va trobar parella allà, es va casar amb una noia d'allà i ell va començar anant a França i venir, per ell treballava al sector de la construcció. Aleshores no era del sector primari com el meu pare, i ell ja tenia més feina. Marxava a França perquè, esclar, el seu sogre i la seva família marxaven a França al sector que havien treballat. Però ell quan venia ja tenia feina fixa, ell no tenia problema perquè treballava a la construcció, tenia feina. Aleshores ja es va quedar allà, i ell és andalús, ell és d'allà. Ell de Catalunya ve, però li passa igual que a mi em passa quan vaig allà. Quan estàs allà 10 dies vols venir aquí i venir a la teva terra. I com ve aquí està amb nosaltres, està molt bé, però s'estima més han d'estar com allà. Són els sentiments que tens, que això estan ben arrelats. Moltes gràcies per fer-nos l'entrevista i... Esperem que t'hagi agradat i fins la pròxima. Ha estat un plaer per mi, aquesta entrevista, i de veritat que si us he pogut ajudar amb alguna cosa és el que realment voldria.